Presidenta, li tornem xerrades del PI de venda ambulant il·legal. Il·legal. Els petits i mitjans comerciants han anunciat que sortiran al carrer aquest mes. Entenem perfectament l'enfado que tenen aquestes persones degut a lo que veuen aquestes darreres setmanes que se pronuncien distints partits. No és la primera vegada que li demanem per aquest tema. Li vàrem dir que hi hagués una coordinació en delegació del govern. Se va aprovar una PNL del PI en aquest sentit. Però, de veritat, aquest assumpte està fent molt de mal als comerciants. Davant d'aquesta qüestió, els seus negocis estan patint una posició desfavorable per ells. Aquests comerciants, petits comerciants de les Illes Balears, paguen els seus autònoms, els seus lloguers, la retenció de lloguer, la retenció del personal, l'impost dels rètols, els fens, l'incinerització, l'aigua, el cànon, la contribució, l'impost de societats, els mòduls, és a dir, paguen tota una sèrie de coses. Lògicament, tenen inspeccions totalment legals, com són de consum, de treball i d'altres. No és fàcil obrir i tancar la barrera cada dia a un petit comerç. Davant d'aquesta situació que no és fàcil, la crisi se'n va dur 2.000 comerços de les Illes Balears. Però fer-ho és una opció. Anar per la legalitat és una opció, perquè existeix una altra opció que se fa un efecte crida, ara en aquest moment l'Ajuntament de Palma vol canviar l'ordenança, que volen fer, i UGT també vol, que se faci una zona específica perquè els il·legals puguin anar a vendre. I els de Podemos volen que se despenalitzi. Senyora presidenta, què li deim a aquests que tenen l'opció de la legalitat? Què pensa fer vostè? Nosaltres, com a govern de les Illes Balears, tenim la posició molt clara. Evidentment, com vostè explicava, tot el que fa referència a aquesta venda ambulant il·legal és un problema de competència absoluta en el petit i mitjà comerç que els hi fa mal. També és un problema social que tenim i que sovint darrere aquesta venda ambulant hi ha màfies que fan negoci en l'entrada il·legal de productes i que inclús fan negoci en les persones. Per tant, tenim moltes problemàtiques. Ara bé, senyor Font, ho tornaré a explicar una vegada més. El meu govern no té competències en aquestes qüestions. El qui té competències és el govern d'Espanya a través de la delegació de govern i els ajuntaments a través dels seus cossos de seguretat i les seves ordenances públiques. Volia contestar una cosa que han dit per aquí, les grans superfícies. Nosaltres som els que vam estar en aquest Parlament i el Consell de Treball ens va venir a cercar que no hi hagués més grans superfícies, senyor Saura. Quan s'enteri haurà acabat la legislatura. Presidenta, vostès et Sant Cristo Gros. Li vaig dir l'any passat en la mateixa qüestió. Vostès et Sant Cristo Gros. Vostès que realment, si no compleix delegació del govern, els ajuntaments no coordinen, els ha de posar puesto. Però vostè governa l'Ajuntament de Palma. I l'Ajuntament de Palma és el que vol modificar l'ordenança i ho vol llevar de l'ordenança aquesta. Vostè, que nosaltres hem votat a favor i van aprovar moltes esmenes del PI, va fer la llei de comerç. I a la llei de comerç se regula la venda ambulant. Però ara li contaré una altra cosa. Tots aquells de venda ambulant legal que van als pobles, que s'han d'aixecar a les 4:30 del matí per muntar cada poble i tot això, quan veuen que se vol deixar aquests altres, que també es venden ambulant, no pagar cap impost, aquí campa. Presidenta, li demano per favor, és un tema de que tancaran molt de comerços si mantenim aquesta situació com està. Vostè va de coordinar. Si jo fos el president, ja posaria la senyora Salom i el Val de Palma allà on toca. Moltes gràcies.